El festival és un festival de cinema de temàtica jueva. O sigui, totes les pel·lícules han d'estar relacionades d'alguna manera amb el món jueu, amb la cultura jueva, fonamentalment. Va sorgir d'una idea de gent de la comunitat israelita de Barcelona que estaria bé donar a conèixer que existeixen els jueus, que hi ha jueus a Barcelona, a través del cinema, no? Que pots transmetre emocions, que pots transmetre moltes coses i d'una forma molt directa. Al costat de l'hotel és on es posen els tècnics de la projecció amb el projector de 35 mil·límetres i tot el reste de la plaça, com es pot, es munten cadires que, a veure, muntem 300 perquè tampoc hi caben més. I doncs clar, veus el canvi de la bobina i el soroll del projector, no? I tothom és com, què està passant aquí? Què és això, no? Es troben de sobte amb una pel·li al mig del casc antic i és com una, no sé, es crea un ambient molt especial. Estic segur que faig un documental sobre qualsevol altra religió o cultura i ningú m'ho hagués preguntat, però per què t'interesses per això? En canvi, en el cas del judaïsme es dona això. La gent et pregunta, però per què el judaïsme? És a dir, hi ha una certa desconfiança i una certa... També em va sorprendre que sembla un tema amanit, però hi ha molt poca cosa sobre això. O sigui, jo vaig estar mirant i vaig veure que no hi havia res sobre el tema. S'ha fet poquíssimes coses, aquí parlo de l'estat espanyol, i bueno, vam pensar que era un tema que ja tocava fer alguna cosa. Molt bé. Mirim, hem acabat el documental fa molt poc i ara m'estaven fent una entrevista perquè el presento al Festival de Cinema Jueu. Vaig veure el resum aquell. Bueno, això era com un tràiler. O sigui, al veure el judaïsme des de dintre, realment em trobo en un món que desconeixia totalment. És un món que està a la meva pròpia ciutat, però que jo no en tenia ni la més mínima idea. I és allò que diuen, conèixer és estimar, no? O sigui, si coneixes les coses i les veus des de dintre, doncs se suposa que tens un punt de vista més obert. Per apropar-te a una cultura, per apropar-te a una altra identitat, per apropar-te al que està passant, has de tenir la ment oberta. T'has de qüestionar i has de reflexionar, i això ho pots fer si tens la ment oberta, si no, no.